s'acorda per unanimitat atorgar l'esmentada distinció a l'Agència de Nacions Unides pels Refugiats de Palestina al Pròxim Orient. Per ells, la seva tasca diària és la tasca que alleuja el sofriment de les persones a les que protegeixen i de la població de Gaza. Mantenen viva l'esperança enmig de la destrucció. Des de gairebé fa 7 dècades, l'agència UNRWA ha estat l'encarregada de garantir l'accés a l'educació, la sanitat, ajuda humanitària i els serveis socials als refugiats i refugiades de Palestina. UNRWA és, des de l'any 2019, l'actor de referència i prioritari del govern de Catalunya en la cooperació a Palestina. Quan es va crear UNRWA, es va crear perquè ràpidament la seva labor acabés, però ja porten 70 anys. I també, aquest any, fem un premi també honorífic al Josep Maria Pujol. I un dia, després de morir l'Àngel, l'alcalde de Mollerussa em crida i diu: hem de fer alguna cosa per al teu germà. Escolta, querem els Premis Ànima. Hi ha gent que és molt important perquè té bones idees, però hi ha gent que és imprescindible perquè tirin endavant, i aquest és en Josep Maria. Penso que quan nosaltres agafem el mapa del món i posarem Mollerussa en els Premis Ànima, veurem que hem sigut sensibles a moltes causes, a moltes realitats, que tenim molt camí per recórrer, però almenys una vegada a l'any des d'aquí projectem la nostra solidaritat. Aquí hi ha talent, aquí hi ha tecnologia, aquí hi ha coneixement i aquí hi ha gent treballadora. Si som capaços de canalitzar tot això, segur que podrem fer moltes coses. Hago lo que me gusta, lo que tengo que hacer y aplausos, besos y tal, pero no, si eso es vuestro. De verdad que es vuestro, ¿eh? Y yo hago lo que me gusta hacer. O sea, vosotros estáis detrás nuestro, pero es vuestro apoyo el que hace que nosotros podamos hacer algo allí. Avui tenim reconeixements com a la Dolors Belllloc amb la feina que ha fet a l'escola d'adults. Vam començar 4 i ara som un munt. Ha construït, gràcies a la perseverança i tenacitat, una escola de prestigi i de qualitat i que al final ja no entenem Mollerussa sense l'escola d'adults i ens costarà molt entendre-la sense el capdavant amb la Dolors. Després també tenim a la Tere Granyó, companya de batalles també a l'Ajuntament, però sobretot que va aconseguir que des de l'Albada i des de l'Associació d'Aules d'Extensió Universitària aportar valor afegit amb un treball constant i preciós com és la formació i la relació i fer comunitat. Després perquè en un món en el qual parlem d'educació o parlem de societat, també hem de parlar de medi ambient i si no fos pels amics de la banqueta, potser aquesta ànima mediambiental que a vegades pensem que tothom n'hi parla però a vegades poca gent n'hi fa de veritat sobre el terreny, doncs l'Associació d'Amics de la Banqueta de Mollerussa i Golmés han fet, i per això també està molt bé aquest agraïment, fruit totes aquestes coses de la votació popular de la diferent gent de Mollerussa. I també si parlem de diversitat, una associació que fa 20 anys aquí a Mollerussa, l'associació senegalesa, que també és un exemple de participació en el dia a dia de la ciutat, aportant-hi el seu coneixement, la seva cultura i el seu bon fer i el seu bon to i caràcter, i penso que això hi fa molt. I també aquest any ells han fet avui un Instagram que fan 29 anys de Llar Terres de Ponent, però jo dic que avui és el primer dia de començar els actes del 30è aniversari de Llar Terres de Ponent de Mollerussa, que gràcies a la seva perseverança ens han ajudat a entendre una mirada diferent del nostre paisatge urbà, una complicitat amb els usuaris i al final, quan les coses es fan bé, s'han de dir i us hem d'agrair. Per tant, també moltíssimes gràcies.